Diu que Salut que disposa d'una borsa de fins a 9.000 professionals sanitaris que s'han presentat voluntàriament per quan arribin les vacunes. Infermers, metges, també metges jubilats i fins i tot odontòlegs. I tenim en línia el president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs, Toni Gómez. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Li volia preguntar com ha funcionat avui. La consellera ha explicat que vostès són del col·legi, un dels col·lectius, de metges que participaran en aquesta vacunació quan es necessiti moltes mans perquè la vacunació sigui efectiva i tiri ràpidament endavant. Els odontòlegs tenen una formació específica per poder fer aquestes vacunacions o els voluntaris que s'han presentat hauran de tenir una formació? Bueno, respecte a la capacitat de l'odontòleg, tots els odontòlegs estem capacitats per posar una injecció intramuscular, que a fi de comptes és el que es tracta la vacuna. Però sí bé és cert que fins i tot els equips de vacunació, que estan, sobretot, la seva composició són infermeres, també fan una petita formació específica que té a disposició el Departament de Salut i així també se'ns va fer menció a nosaltres, no? En el sentit de que sí, al final es necessita. Jo també he de dir que jo entenc que hi ha personal d'infermeria voluntari suficient per fer una vacunació massiva, però així li vam traslladar al Departament de Salut que si fa falta podran comptar amb els dentistes de Catalunya, evidentment fent aquesta formació que, insisteixo, és per tots els col·lectius que pertanyen als grups de vacunació, als equips de vacunació. S'ha fet ja aquesta formació amb els voluntaris? No, la formació s'ha fet només al personal d'infermeria. Estem parlant de que és un escenari, segons han comunicat avui, que seria cap al mes d'abril, i és un escenari d'aquesta vacunació massiva, com bé comentàveu, a expenses de que arribin les dosis de vacunes suficients, però de moment amb el Col·legi d'Odontòlegs l'únic que han fet és adreçar-se a nosaltres perquè col·laboréssim amb la crida del voluntariat, i així ho hem fet des d'aquest mateix dilluns. S'ha posat en funcionament el formulari perquè els odontòlegs voluntaris es poguessin apuntar. I quanta gent s'hi ha acollit ja? Quants odontòlegs s'hi han apuntat? Doncs de moment aquestes xifres no li puc facilitar jo perquè el formulari l'ha fet el Departament de Salut i l'únic que té les dades és el Departament de Salut. El que sí puc dir és que segur que serà un bon grapat de dentistes. Pensem que són 6.000 dentistes a tota Catalunya i segur que tenim molts companys que estaran disposats a poder destinar hores a poder vacunar a la població. Insisteixo, nosaltres des del col·lectiu dels odontòlegs hem estat des del minut 1 de la pandèmia col·laboradors, amb la donació de material als hospitals, amb la crida també de voluntaris si feia falta pels hospitals, diguéssim, de campanya, i com no podia ser d'una altra manera, ara també. Ara, jo també voldria afegir, està molt bé ensenyar múscul en rodes de premsa i dir que el sistema sanitari està preparat. Jo crec que aquest és un missatge molt positiu i fins i tot entenc que necessari per la població general en quant a la vacunació massiva, però s'ha de dir que s'ha de ser realista. Amb això què vull dir? Doncs només vull dir que l'estratègia de vacunació s'ha d'anar complint. I, per exemple, a dia d'avui, parlant del nostre col·lectiu, al qual se li demana el voluntariat per fer la vacunació, encara tenim aproximadament 600 dentistes a Catalunya sense vacunar i també tenim molt personal auxiliar i higienistes també sense vacunar. És a dir, que sempre és a expenses de que ens arribin les vacunes suficients, el qual està molt bé dir que estem preparats, però vull dir que sempre estarem sotmesos a aquesta necessitat de vacunes. Clar, i que els col·lectius essencials estiguin efectivament també vacunats i no exposats, entenc, no? Correcte. Entenc que saben com funcionarà, és a dir, aquest procés de vacunació, perquè és clar, per vacunar 500.000 persones a la setmana, l'organització, la logística és complicadíssima. Els odontòlegs voluntaris participaran de la vacunació en les seves estones lliures, en horari de feina, com es farà? De fet, el formulari que està habilitat permet el poder oferir bastantes franges d'horari disponible. Això també s'ha de dir que és una bona eina en el sentit que pugui haver-hi molta gent que pugui estar col·laborant, no amb jornades completes, sinó en dies alternatius. En definitiva,
jo crec, per lo que se m'ha traslladat del Departament de Salut, és que els odontòlegs complementaríem, en el cas de que fos necessari, aquests equips de vacunació, que sempre tindrien una coordinació, com no pot ser d'una altra manera, del Departament de Salut. I surt el diumenge, en l'horari que pot vostè vacunar, i surt el diumenge? Sí, jo mateix m'he presentat voluntari per durant el cap de setmana, també, sí que surt. No, li agraeixo, perquè fem molta broma d'aquí que no es vacuna en diumenge, perquè clar, hem el descans dominical i jo crec que el problema que hem tingut fins ara, o que estem tenint, a banda efectivament d'aquest punt on focalitzava ara Antoni Gómez l'atenció de dir, escolta, hi ha personal essencial, 600 dentistes encara a Catalunya que no han estat vacunats, és en què no hem tingut prou vacunes. No? Sí, el motiu principal, com a mínim el que em traslladen del Departament de Salut, és que efectivament hi ha un problema de manca de dosis i també un problema de distribució amb les diferents regions sanitàries, i ara mateix la vacunació de professionals sanitaris, com és el cas nostre, s'està fent a través de les regions sanitàries, i algunes regions sanitàries funcionen, podríem dir, millor que d'altres. I per això també tenim la situació que tenim, és a dir, que l'objectiu o promesa o compromís, millor dit, del Departament de Salut el dia 30 de març tenia tots els professionals sanitaris de l'àmbit públic i de l'àmbit privat vacunats, ja podem dir que això no es podrà complir. Amb les 2 dosis serà impossible que el 30 de març tinguem de tots els professionals. Vull dir que aquesta ha de ser, i em consta que també és una inquietud i és un dels objectius del Departament de Salut, i que estem en permanent contacte amb ells, però clar, una estratègia de vacunació massiva és algo bastant més seriós i bueno, com deia, els odontòlegs estarem si ens necessiten. Ja. Quan parla de regions sanitàries, a què s'està referint? Que hi ha regions sanitàries a Catalunya que són més eficients que d'altres? O sigui, on està el problema aquest que ens està explicant pels que no ho coneixem, Bueno, com la gent sap, hi ha diferents regions sanitàries a Catalunya, i hi ha algunes on hi ha més densitat de població, i això efectivament també es trasllada en que també tenim més densitat de professionals sanitaris que han de ser vacunats. I jo el que puc dir és que nosaltres portem un mes de vacunació d'odontòlegs a tot el territori català, però encara tenim regió sanitària de Metropolitana Nord on encara ens queden molts dentistes per vacunar. És una de les més densament poblades, efectivament, Metropolitana. Sí. Metropolitana Nord i Metropolitana Sud, és a dir, és que són les més poblades, sí. D'acord, i és on no s'està arribant a tot el col·lectiu de dentistes. Gràcies, Toni Gómez, per acompanyar-nos. Hem parlat amb el president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit. Que vagi bé.